És moment de quedar-se a casa. Per això, cada dia hem preparat per a tu una nova proposta. Cultural, esportiva, d'oci, t'animes? Jo em quedo a casa. Jo me quedo en casa. A la cua sumida contra Covid-19. Bon dia a tots i a totes. La proposta d'avui és un xoc d'habilitat que es diu el laberint. Com podeu veure, jo ja he fet el meu. I ara us vaig explicar com teniu que fer el vostre. El primer que tenim que fer és agafar la tapa d'una caixa, al poder ser que siga gran, per a que el recorregut siga millor. A continuació agafarem 7 rotllos de paper higiènic i els decorarem, cada un al seu gust. Una vegada hem pintat ja tots els rotllos, passarem a anar col·locant-los damunt de la caixa. Per exemple, agafarem aquest rotllo, un trosset de celo, el doblarem per la part que pega i el posarem en un cantó. I així en els 3 següents. Els anirem pegant i els anem posant en el lateral de la caixa. Una vegada tenim els 4 col·locats, agafarem un i el col·locarem en el mig. Posarem ahí en el mig. I ara, en el que sobra, el tallarem en 4 trossos. Aquests els col·locarem uno al costat de l'altre. És molt important deixar un espai entre un i altre, per a que quan passem a jugar la pilota puga passar sense cap problema per el recorregut. Una vegada tenim ja muntat el tauler, passarem a l'acció. Agafarem una pilota, una canica, i si no teniu no n'hi ha cap problema. Amb un poquet de paper d'alumini podem crear la nostra. Farem una piloteta i ja tenim el xoc muntat. Així que ara us vaig a fer una demostració de com se fa el recorregut. Espero que us hagi agradat molt i que disfruteu. Un beset!